La plataforma de recerca aplicada en animal de laboratori és una de les 8 plataformes tecnològiques del Parc Científic de Barcelona. Representa un concepte nou d'infraestructura dedicada a la recerca i la seva activitat es basa en 3 eixos fonamentals. D'una banda, garantir la salut i el benestar dels animals de laboratori. Segon, ajustar-se a les necessitats d'usuaris i clients. I tercer, garantir el compliment del marc legal vigent. L'activitat de la plataforma de recerca aplicada en animal de laboratori consisteix en oferir solucions en camps on el model viu i la seva utilització és encara necessari i sovint obligatori. Si bé hem de prendre amb cautela, amb molta cura, dades que provenen de l'utilització de models vius, de models animals, és cert que a hores d'ara els animals són el model que més s'apropa a l'ésser humà i a d'altres animals i, per tant, la qualitat de les dades que provenen de treballs amb aquests models són encara l'aproximació més real i de més qualitat a preguntes que hem de resoldre. Els camps on intentem aportar solucions van des de la biomedicina, amb patologies com el càncer, la diabetis, neurodegeneratives com l'Alzheimer, el Huntington, reparació de teixits, bé sigui de pell, bé sigui d'os, malalties cardiovasculars, a la biotecnologia, aplicant nous materials, noves sutures, noves tècniques quirúrgiques, o camps com la veterinària, l'agropecuària, la química, la farmacèutica, agricultura, menjar, des de la recerca bàsica en tots els seus aspectes, drug delivery, noves eines bé per diagnosi, bé per tractaments, la formació, l'educació i l'ensinistrament en tècniques i fins i tot genòmica funcional. El que fem és intentar d'alguna manera traduir el coneixement que a hores d'ara tenim sobre els animals de laboratori oferint aplicacions pràctiques de valor afegit. Aquestes aplicacions les podem oferir en 3 modalitats. O bé fem recerca per contracte, fem suport a la recerca per grups de recerca públics o bé per empreses privades, o bé fem recerca en col·laboració o bé duem a terme projectes propis, que d'una banda aporten nous models que posem a punt i que fins ara es feien fora del país i d'una altra banda generem nous models en forma de know-how que incorporem a les ofertes tecnològiques que posa a l'abast la plataforma. La plataforma de recerca aplicada en animal de laboratori li dona al Parc Científic de Barcelona la possibilitat real d'oferir una eina tremendament potent per la seva capacitat i versatilitat en recerca. Però alhora és altament exigent en quant a responsabilitat, perquè treballem amb models vius, ratolins, rates, peixos, gripaus, conills, i hem de mostrar el màxim respecte amb ells. Per tot això, pensem que la feina feta a la plataforma representa una peça clau en recerca i contribueix enormement a salvar vides.